és un regal, o sigui, poder ser artista resident aquest any al Festival Castell de Peralada. L'Oriol, sí, de fet ja portem uns anys col·laborant i jo he fet un parell de concerts sol i per l'Oriol tenia sentit, i per mi també, poder desenvolupar alguna cosa més que no només un concert meu sol, diguem-ne, no? Una cosa que ja he fet algunes vegades. I llavors sempre teníem la idea d'agafar una òpera barroca i de fer-la en versió concert, no? I evidentment els títols que sempre anaven passant, doncs és un títol que anaven sortint recurrentment a la llista, era un títol com Rinaldo, i com t'he dit, per mi és un regal, perquè és una oportunitat de poder desplegar una sèrie de colors meus que no només són el de solista, diguem-ne, no? Com a cantant, sinó també poder portar el que jo faig i barrejar una mica quin és el meu background com a actor, no? I poder fer aquest segon espectacle, que és el Bis, que farem el dia 12 d'agost a l'hotel, no? Llavors, treballar amb l'Oriol i treballar amb el festival és senzillíssim, perquè humanament la qualitat és gegant, i llavors ha sigut amb l'Oriol, i a més hi ha el que a mi em resulta on em sento jo molt còmode, l'Oriol té les coses molt clares, per un cantó, però també escolta molt el que tu li pots oferir, i llavors ella ho acaba modelant per la línia, perquè tingui coherent amb el festival, no? I això fa que hi hagi un diàleg que sempre és molt obert i és molt dinàmic, i sempre arribes a llocs que tu tampoc esperaves, però a la vegada són molt... A mi em fa molta il·lusió, no? O sigui, coses que per mi també són un challenge artísticament parlant.